dit, ja l'han dit. A veure, jo sí que volia... Jo soc de Santa Coloma, de Gramenet i de Badalona, ¿vale? I jo recordo, quan tu venies a cantar, molta gent com jo no sabia ni parlar català, tot i que jo soc valenciana i ja algo tenia, ¿vale? I gràcies a tu i a gent com tu, ¿vale? Es vas fer estimar més aquesta terra, que jo avui per avui és la meva i és la que defenso. Jo em mou, com t'he dit, ara estic a Mollet del Vallès, és una zona que no és al centre, i me trobo, això és molt important, que és el que jo volia preguntar, que ja l'han dit, és molt important que nosaltres siguin capaços de transferir tot això que volem pel nostre país, perquè te trobes amb gent que per la informació que té, o perquè, com vas dir, només ve aquestes cadenes de Tele5, això no ho deixaran de veure, perquè és la seva vida. Llavors nosaltres hem d'anar treballant, parlant i fent, igual com tu venies a Santa Coloma a cantar, que molta gent no entenia el que cantaves, i tu ens vas fer aprendre català per a... Llavors, igual que tu vas fer, nosaltres també hem de fer i hem de transferir, però també per això és molt important que també el Parlament, a veure, que sapiguem en cap moment que tot això va endavant i que va bé per poder-lo explicar a la gent. Escolta, gràcies, primer gràcies, i deixa els elogis perquè no cal, que era un dels molts que treballaven i s'acabaven. Deixa'm dir-te una cosa, tenim molts problemes de comunicar. Per exemple, he començat explicant-ho dels 115.000. No ens deixen utilitzar la base de dades, punt. I per tant no els hi podem explicar el què. I així una darrere de l'altra. Jo m'he dedicat a això perquè sabent que la gent té una mica d'interès per veure com ensopego i aquestes coses, i porto una mica de gent, em dedico 4 dies a la setmana a fer això que fem avui, per dir-vos, nens i nenes, no pareu, que sou vosaltres. El poder sou vosaltres. Això, nosaltres ho tenim claríssim, em temo que vosaltres no ho teniu tan clar. Vosaltres penseu que el poder som nosaltres, i nosaltres us hem de dir, en aquest procés, no. En aquest procés, no, el poder som vosaltres. Escolta, és el que tu dius, és que cadascú de nosaltres ens hem de convertir en un militant de la paraula, de la convicció. Intentar dir a aquesta gent, escolteu que el projecte que tenim us convé. Si penses en tu, jo això li deia un bon cambrer de l'Estartit, que em deia cada dia era d'on venia, de Zamora, no sé, no sé si potré, dic, si penses en tu pot ser no, però si penses en els teus fills em votaràs segur. Això ho hem de dir cada dia.